amb un aplaudiment a tots els regidors de l'Ajuntament que han assistit a la presentació de la memòria de gestió, ha finalitzat l'acte celebrat a l'Escola d'Hostaleria. Amb aquest gest, l'alcalde, Santi Vila, ha volgut agrair la feina feta als regidors del govern, però també als de l'oposició en aquest mandat. A la xerrada, que ha durat més d'una hora, l'alcalde ha repassat les accions realitzades en aquests 4 anys, recolzades per la projecció de les fotografies de la memòria. Hi ha hagut temps per tot, fins i tot per a les reclamacions. Figueres destina prop de 16 milions d'euros anuals per garantir uns serveis que haurien de prestar altres administracions. En aquests moments, la ciutat de Figueres destina gairebé 16 milions d'euros anuals amb despeses que no haurien de prestar. Finalment, analitzats els números des de la intervenció municipal, des de l'equip econòmic, prop de 16 milions d'euros dels que gastem, els fem amb coses que, de fet, la llei no ens obliga a fer-los. O que, de fet, diu que els hauria de prestar un tercer. Per exemple, en relació a la seguretat ciutadana, tinc aquí el senyor Iacora. Això també ho hem d'explicar a la ciutadania. És a dir, quan fem un esforç brutal per garantir la seguretat ciutadana, quan gastem més de 20.000 euros en el barri gitano amb bones extres per guàrdies urbans, estem fent una despesa que no ens correspon fer, però que els ciutadans ens diuen alcalde, fes-la, fes-la, perquè hem de tirar endavant. Per tant, aquí us apunto una reflexió que la podria fer des de Figueres o des de qualsevol altra ciutat del país i que en els propers anys ens obligarà. En aquesta xerrada s'ha parlat de demografia, economia, persones, medi ambient i també de cultura. La cultura és estratègica. Dormir al son dels justos, equipaments culturals com la Casa Natal d'en Salvador Dalí. Ningú s'explicava què passava aquí. No? Al setembre comencen les obres. Al setembre comencen les obres. Està amb obres l'Auditori de Caputxins. Està amb obres la Catequística i està amb obres el Casino Menestral. Jo crec que, completant això, podem aspirar a fer possible, per exemple, el gran repte que Àngel Corella construeixi d'una vegada l'Escola Superior de Dansa que vol construir la nostra ciutat i que encara aquest matí la directora i el gerent de la Fundació ens visitaven. L'alcalde ha tancat l'acte amb la mirada posada en el futur de Figueres. Estem finalment segurs que el que ens aplega no és el passat, és el futur. I aquesta és la gran il·lusió que hem de saber encomanar a la gent. Al final, la ciutat de Figueres ha estat fantàstica i té una tradició i un segle XIX meravellós, i té un segle XX doncs, ple de moments especials, i té el món de Linià, i té moltes coses, ho té. Però al final, el que justifica un projecte polític és el futur. I la capacitat d'engrescar ciutadans a construir el seu projecte de vida a Figueres i a construir, en definitiva, el seu projecte econòmic, social, econòmic, a la comunitat de Figueres i a fer ciutat. Això és el que hem intentat fer aquests darrers 4 anys, això és el que trobareu descrit en el llibre i això és el que espero que puguem continuar fent per molts anys.